Hi, my name is Silvia and I'm 21 years old. La Silvia és una veïna del Mallorca que ha marxat a Hasselt, a Bèlgica, a participar d'un programa Erasmus. Ella és la protagonista del documental Joves per Europa 1, Erasmus Universitari, el primer d'una sèrie de reportatges amb els que el Servei de Joventut del Consell Comarcal vol donar a conèixer els passos que segueixen els joves a la Garrotxa que participen de programes europeus, des dels tràmits i gestions per preparar el viatge, el dia a dia de la seva estada al país de destí i la tornada a la comarca. Jo vaig fer un Erasmus perquè tenia moltes ganes de marxar de Catalunya i sobretot d'aprendre una altra llengua. I Bèlgica és un país que ja havia estat i m'havia agradat moltíssim i tenia moltes ganes d'anar-hi allà a passar un temps. I vaig estar 5 mesos i mig i la veritat és que va ser una experiència molt positiva que m'encantaria repetir ara mateix. L'estrena del documental sobre la Sílvia ha estat un dels actes inclosos a la primera jornada europea, organitzada aquest divendres passat pel Servei de Joventut del Consell Comarcal. I avui, aprofitant que aquesta setmana és la Setmana Europea de la Joventut, volíem aprofitar per fer aquesta primera jornada, on la idea era una mica presentar aquest documental i llavors fer com tertúlies de joves que estiguin interessats en oportunitats tant de seguir de voluntariat, per anar a treballar d'au pair o per anar a fer feines de temporer, que poguessin parlar amb joves que ja hi han participat i ja ho han fet. Una exposició, xerrades i una degustació de productes de països europeus també van formar part de la primera jornada europea de la joventut. La mobilitat per Europa també ha estat el tema escollit per l'IPUN, el punt d'informació dirigit als joves que el Servei de Joventut del Consell Comarcal desplaça als diferents instituts. L'IPUN es dedica cada mes a una temàtica diferent i, coincidint amb el mes de maig, s'aprofita per tractar els temes de mobilitat europea. En concret, s'ha preparat una activitat anomenada Eurotrivial, on els joves han pogut jugar amb un taulell gegant amb el que recorren diferents països d'Europa. A més, des de fa anys, el Servei de Joventut és entitat d'enviament del Servei de Voluntariat Europeu i també participa a la taula de referents a Europa de Joventut, a nivell de tota la demarcació.